Love incarnate, love divine, star and angels gave the sign. Benvinguts i benvingudes a la Basílica de la Sagrada Família. En aquestes festes de Nadal volem que les imatges que ara veureu us facin endinsar en la grandiosa façana del naixement que Gaudí va concebre. Gaudí volia representar el misteri de Jesús, l'infant que neix humilment a Betlem i que és rei de pau. La façana del naixement explica com n'és de bonica la vida que Déu, Nostre Senyor, ha creat. Ell ha volgut que existissin el cel i la terra, les plantes i els animals, el dia i la nit, el sol i la lluna. I ha volgut que els encarregats de la natura fossin l'home i la dona. La humanitat ha rebut com un tresor tot l'univers. Però, a la façana del naixement, el centre de tot és un infant. Un infant que acaba de néixer i que reposa dins d'un bressol. L'acompanyen la seva mare, Maria, Josep, el seu espòs, els que han vingut a trobar-lo i tota la creació que canta el seu naixement. Jesús és la vida del món i ens dona la vida. Això ens fa ser molt feliços i ens fa ser agraïts. Hail the Prince of Heaven comes, angel choirs sound the call, for this babe wrapped in a cloth is the incarnate. Voleu veure una cosa extraordinària? Un arbre, un xiprer, plantat no arran de terra, sinó al capdamunt de la façana. En aquest arbre hi ha 21 coloms blancs que representen les persones que han arribat al cel. El xiprer és un arbre sempre verd. El fullatge mai no cau. És com el cel, que dura per sempre. Nosaltres sabem que el cel és la nostra casa definitiva. Allí ens esperen el Pare, el Fill i l'Esperit Sant. And Son of God, He is Christ the Lord. Hail the Prince of Heaven comes. Silent night, holy night, all is calm.
Mirem damunt les portes d'entrada i trobem Jesús que neix i Maria se'l mira amb tot l'amor, mentre Sant Josep el contempla amb delicadesa. Al seu costat un bou i una mula li donen escalf amb el seu alè perquè l'infant no passi fred. Al darrere llegim: Glòria a Déu a dalt del cel i a la terra pau als homes que ell estima. And joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King, and let every heart prepare him room. Els àngels cantors i els àngels músics, una gran orquestra, fan que ressoni aquesta cançó en tot l'univers. Per això la nit de Nadal s'omple de música. Les nadales se senten arreu. Tot és ple d'alegria i de pau. Maria va infantar el seu fill primogènit. El va feixar amb bolquers i el va posar en una menjadora. Els primers que ho han entès són els pastors, els pobres, els senzills, que pastoraven el ramat. Un àngel se'ls va aparèixer i els va dir que es posessin en camí cap a Betlem. I que allí hi trobarien l'infant que havia nascut. Los pastorcillos quieren ver a su rey. Un àngel del Senyor es presentà als pastors i la glòria del Senyor els envoltà de llum. Ells es van espantar molt, però l'àngel els digué: no tingueu por. Us anuncio una bona nova que portarà a tot el poble una gran alegria. Avui, a la ciutat de David, us ha nascut un Salvador, que és el Messies, el Senyor. Quan van arribar al portal de Betlem, es van agenollar i van oferir a l'infant Jesús les poques coses que tenien. Van ser generosos. Van entendre que havia nascut el fill de Déu. Els pastors porten barretina i samarra. Són els pastors dels nostres pessebres. Nosaltres volem ser com ells i adorar Jesús, que és rei de pau. A més dels pastors, també van arribar uns personatges misteriosos. Els reis d'Orient. Eren persones sàvies que havien buscat i trobat al firmament una estrella que brillava més que les altres. Una estrella gran, poderosa, com un punt de llum en la nit. El qui segueix l'estrella troba Jesús. L'estrella que els savis havien vist sortir a l'Orient començà a avançar davant d'ells, fins que s'aturà damunt el lloc on era l'infant. L'alegria que tingueren en veure l'estrella va ser immensa. Van entrar a la casa, veieren el nen amb Maria, la seva mare, es postraren a terra i el van adorar. Després van obrir les seves arquetes i li oferiren presents: or, encens i mirra. Aquests tres personatges
també porten regals. Són regals molt valuosos, dignes d'un rei, com és Jesús. Maria conserva en el seu cor totes les coses que ha viscut. Tot va començar quan un dia, a Natzaret, va rebre un missatge que li portava un àngel. Li va dir que seria la mare d'un infant. Aquest infant era l'enviat de Déu, el mateix fill de Déu. El seu nom havia de ser Jesús. Després, quan Maria va morir, el seu fill va voler que fos reina i mare de misericòrdia. Per això la va coronar i la va fer seure al costat d'ell. Maria és la mare de tots. Prega per nosaltres i ens estima com a fills seus que som. Maria és la plena de gràcia. Ella sempre acompanya el seu fill mentre és infant, quan el presenten al temple, i quan Jesús es perd al temple i Maria i Josep el busquen amb ànsia. Maria, mentre esperava que Jesús nasqués, no s'ha quedat a casa, sinó que ha anat a ajudar la seva parenta, Elisabet. Elisabet esperava ella també el naixement d'un fill, Joan Baptista. Tot això ho veiem en el portal de la fe. Al portal de l'Esperança hi trobem Sant Josep com un timoner que guia una barca. Aquesta barca és l'Església. Josep, com Maria, la seva esposa, també ha acompanyat l'infant Jesús durant la seva infantesa, sobretot quan el perseguia el rei Herodes. Llavors Josep va fugir amb Jesús i Maria cap a Egipte i els va salvar de la mort. Mentrestant, Herodes va fer matar els infants de Betlem, els sants innocents. Jesús ha volgut néixer pobre i humil a Betlem. Els àngels, els pastors i els reis, amb Maria i Josep, amb el bou i la mula, miren l'infant i canten la glòria de Déu. Nosaltres mirem amb ells tota la façana i preguem perquè hi hagi pau arreu de la terra. Bon Nadal! Feliz Navidad! Merry Christmas!